Pensar sempre és interessant i no és tan usual com a vegades sembla, no? Jo el Noah Harari, aquest autor de moda, una de les poques coses per mi interessants que diu és que l'home és un ser que es caracteritza per ser capaç de crear ficcions i creure-se-les. Bueno, doncs tenim que pensar per no creure'ns massa aquestes ficcions i en tot cas per renovar-les, i perquè l'home, doncs jo no sé si la vida té sentit o no té sentit, però necessita el sentit per viure. He vist que hi ha una taula amb molta gent, Morozov i altres, sobre sobirania digital. M'agradarà que m'ho expliquin. També em sembla interessant el diàleg entre Pol Preciado i Eloy Fernández Porta sobre les mutacions en l'àmbit del gènere, no? Una ciutat oberta és una ciutat en la que ningú pregunta i tu què hi fas aquí. Però al mateix temps també és una societat en la que passen coses per tots. I això hi ha una exigència principal, que és que l'espai públic sigui realment públic.